Passem amb un plat fort aquesta tarda, perquè doncs és així, perquè doncs avui sentirem recitar la Bibiana, a la Bibiana de Salvador, ens recitarà una poesia de Jordi Freixa, cuidado. Jordi Freixa musicarà de fons aquesta poesia que ens dirà la Bibiana, així que doncs, com vulgueu, amics, endavant. Poques vegades l'amor ha trucat a la meva porta. Tan sols la música, aquesta vella companya, m'ajuda a viure sol, a compartir els llargs espais sense amor. Masses, potser. El veritable amor no el puc comprar. Solament la música m'omple el silenci. La música és la meva musa, és la meva fidel companya, la que em mou els peus i la que balla amb mi. La música és la meva raó de ser, estan els meus poemes, cançons i tall de notes, la porta de les nenes, em fa vibrar el cos i l'esperit. Per això, música, si un dia l'amor verdader em demana un lloc al cor, no et mostris gelosa, perquè tu ets meva per sempre. Compartiries la companyia de tots tres. Sentiríem, estimaríem, ploraríem, viuríem i sofriríem junts. I si un dia aquest amor em digués prou, és perquè estava escrit als estels. Et nota que és el president de l'Ateneu, eh? La Bibiana, el piano, escolta, no s'està de res.